potser expressions aquestes d'educació per desenvolupament, d'educació per la ciutadania, una mica la incidència política al principi era... Primer es van conformar com els 50 o així, no? Tota una sèrie de ONGs al territori espanyol, no? Una mica destinades a la solidaritat, no? O sigui, amb un únic propòsit, no? D'una transferència econòmica cristiana cap a la solidaritat. Tot això, tot el tema de les descolonitzacions cap als 70, va variar molt la manera de fer i de treballar de les associacions i de les ONGs, i va haver-hi tot allò de, que segur que heu vist alguna vegada, no, de no els donis el peix sinó donar-los la canya, no? O ensenyar-los a pescar. No? Aleshores, va haver-hi aquesta nova corrent que seguia sent molt paternalista, seguia sent molt assistencialista, no? De nosaltres hi ha una transferència de coneixement entre el nord, que en sabem i que tenim un model vàlid, al sud, que no en sabeu i necessiteu un altre model, no? I això també es repetia en el propi territori, no? Entre la gent més benestant, les classes socials més funcionant i les que no, no? Hi havia un assistencialisme, no? Vosaltres no sabeu, nosaltres sí sabeu, no? Per tant, aquí encara la incidència política anava molt coixa. Realment va agafar molta força el tema de la incidència política quan es va començar a despertar una consciència crítica, no? De dir, no tant anem a transferir coneixement i el nostre model de funcionament, sinó anem a esbrinar les causes per les quals hi ha aquest desequilibri, no? I aleshores quan vam començar a intentar esbrinar les causes va néixer una mica la incidència política com una idea de modificar allò que no funcionava, no? Aleshores, aquest canvi d'educació pel desenvolupament, que ja només la frase és una idea molt més de, no, d'anem a formar perquè la cosa, no, per aquest desenvolupament que nosaltres tenim, el de transformació cap a l'educació per la ciutadania, no? Des d'un punt de vista molt més crític de preguntar-nos el perquè del disfuncionament de la societat, el perquè del conflicte. Aquí hi ha una definició, com hi podria haver qualsevol altra, jo no soc molt amiga de definicions, però n'hem fet un parell perquè sempre van bé, no? És una mica, l'objectiu de la incidència política en realitat és influir en les institucions, o sigui, influir en el poder, en qui legisla, en qui ens ordena, per variar-lo, no? Per anar a transformar situacions que considerem injustes. Per tant, l'objectiu de tot aquest procés d'incidència acostuma a ser, no?, tot un grup d'accions, estratègies, etc., orientades a modificar alguna cosa, no? Jo crec que per això el Jordi abans ha dit que la ILP és com l'exemple de l'incidència política, no, perquè aconsegueix això, al final del camí, que és modificar la legislació, no? Que la institució, que qui legisla, et digui d'acord amb raó i que et modifiqui la legislació però en aquesta demanda. D'acord? Hi ha una corrent que parla de la incidència política com una resposta del conflicte, no? Que diu que la història es desenvolupa en base al conflicte social. O sigui que el conflicte social el que fa en realitat és desenvolupar la història, perquè hi ha grups que qüestionen el poder es veu qüestionar i aleshores o segueix com està o aquest conflicte origina un canvi, no? I que només poden haver canvis si hi ha un conflicte. Per tant, és com una visió amable del conflicte, no sé com dir-ho, no? Com el conflicte com una cosa necessària de la societat perquè aquesta societat evolucioni. Si no hi ha conflicte, no? No evoluciona. Si no surten totes les veus que surten en contra de l'extractivisme o en contra dels abusos que hi ha, això no evoluciona, no? No hi ha un canvi, no hi ha una possibilitat de transportar el poder a altres mans. Si ens plantegem el procés de la intel·ligència política, ens l'hem de plantejar com una cosa molt més àmplia, no? Que només, doncs, un procés d'incidència política no és una acció, no? Sinó que un procés d'incidència política és com ha de donar resposta a un conflicte, ha d'enfortir el moviment social o qui promou el procés d'incidència política i també ha de consolidar la democràcia, és a dir, ha de ser un procés en què es vegi reforçada la pròpia democràcia. O sigui, en què les eines i les estratègies reverteixen en una millora de la societat, no? En general. No només... Això és perquè, per separar una mica un procés d'incidència política del que en anglès es diu NIMBY, el Not in my backyard, o en castellà que he posat un espant, que és Citero Quino, que em fa molta gràcia,
l'espant aquest, no? Que és una mica la idea de, sí, jo creo un grup de protesta contra una cosa, però a mi és igual que la posin en un altre lloc, no? És només que no me la posin, no? Que no em posin la deixalleria en un poble, que la posin, no? Sí, no, no qüestiono el model de selecció de residus, no qüestiono els problemes, no estic lluitant per una societat millor, simplement estic traient-me de sobre una cosa que em molesta. Això no és un procés d'incidència política. Això és una altra qüestió, però nosaltres no ho considerem un procés d'incidència política. Òbviament, perquè tot això passi, hi ha coses que no han de passar, no? O sigui, perquè un procés d'incidència política es dugui a terme, és millor viure en democràcia que en dictadura. Perquè es dugui a terme, hem de viure en una societat on hi hagi una certa transparència. Nosaltres mateixos, des de l'Aliança, com deia, bueno, ens ha servit molt, per exemple, doncs poder demanar dades, no? Que hi hagi una certa transparència a l'hora que l'accés a les dades en el país sigui al territori, doncs poder demanar dades, que les accions del govern siguin mínimament transparents, no? Tot això són condicions perquè hi pugui haver un procés d'incidència política. També ho és la descentralització. Hi ha companys d'organitzacions, de països que són molt centralitzats, no? Molt més que el territori espanyol, ja ens ho vull dir-ho, que l'Estat, d'acord? Com França, per exemple, que és un país molt més centralista, és molt més difícil perquè, clar, com més descentralitat estigui, més local és la institució i, per tant, més propera i més fàcil és la lluita. No? Sempre que el poder estigui descentralitzat, la incidència política serà més senzilla, o sigui, és molt més permeable. Un país que està supercentralitzat, no?, i que les estructures de poder estan molt lluny, és molt difícil arribar des del teu territori en aquesta estructura de poder. No? Jo això ho vaig veure molt a l'Argentina, per exemple. Era, el que passava era clarament un atemptat contra els drets humans, però no, la distància, arribar fins al poder, arribar fins al centre, era com molt gran. O sigui, en el camí, en els 1.000 km, es perdia la força moltes vegades de la denúncia. No? Aleshores, això també és molt important. I també és important que sigui un país on l'accés als mitjans de comunicació sigui democràtic. D'acord? Si en un país on els mitjans de comunicació, tampoc ens enganyarem, no hi ha ni... O sigui, els mitjans de comunicació, els grans mitjans de comunicació no són democràtics, aquí ni enlloc. Però estem parlant d'un mínim, no? De... Bueno, ja és ara, ho estem veient d'una manera flagrant. Però estem parlant d'un mínim de democràcia, no? Que hi hagi un mínim d'accés als mitjans de comunicació. Aleshores, jo us proposava, dintre d'un... Si pots passar, sisplau. Dintre d'un primer pas del procés d'incidència política és el que se li diu una anàlisi de conjuntura. No? Bueno, és la primera vegada que veig. Vaig buscar el traductor, perquè jo conjuntura, i el traductor posava català era conjuntura, si no és així. Una anàlisi de... Jo hauria dit conjuntura sense l'aire, però una anàlisi de conjuntura, d'acord? És superimportant l'anàlisi de conjuntura, és molt important, o sigui, perquè és com quan un va iniciar un procés d'incidència política ha de saber on juga, no? O sigui, en quin escenari, què passarà? Per exemple, si jo vull, en el meu procés d'incidència política, no? Un canvi legislatiu, vull fer una manifestació, o sigui, vull generar una mobilització, vull treure a premsa alguna cosa. Si jo no miro què passa al voltant, quina és l'agenda del país, l'agenda del territori, és possible que el dia que jo vulgui sortir hi hagi una altra cosa superimportant, no? És, per exemple, ara mateix, a totes les organitzacions, quasi tots els moviments socials que lluiten en temes socioambientals, els està passant que el procés els està tapant qualsevol cosa que puguin sortir. Perquè aleshores, no, tu vols sortir un dia a premsa perquè has fet una acció, però aquell dia, no, coincideix amb una altra cosa que mediàticament és molt més important. Doncs tu et quedes, no, tota la teva acció perd força. Per tant, tu has de pensar si tractes pobresa energètica, per exemple, a si surti a l'hivern, no? Si surts a l'abril-maig, doncs no té tanta força. Sí, no? O sigui, és com... Si estàs parlant de cabals de rius, per exemple, quan el cabal és més o és menys, has de parlar quan hi ha sequera, no? Perquè si parles en una època en què no n'hi ha, doncs la gent no ho veu. Per tant, l'anàlisi de conjuntura de dir on m'estic movent, en quin espai estic lluitant, és molt important. I això és una idea, com n'hi ha moltes altres.
d'acord? Una mica la idea aquesta és de... Jo he de tenir clar els aconteixements que hi haurà si hi haurà unes eleccions, per exemple. Si hi haurà unes eleccions, clar, jo he de preparar moltes coses de cara a això, no? És un procés en què els partits de sobte s'obren, en què la premsa s'obre, no? Un procés preelectoral és un procés on hi ha molta xitxa per ficar, perquè tothom vol quedar bé i tothom vol ficar-se, tothom vol agafar les bones idees. Per tant, és un procés important. Si hi ha d'haver al país, doncs hi ha de per si convocada una gran mobilització, no? I ens sortirà el 25 de novembre parlant d'una altra qüestió. Sabem que el 25 de novembre és el dia en què se surt al carrer contra les violències masclistes. O sigui, una mica això, a veure, no? Primer tenir clar quins són els aconteixements de l'any i com jo m'he de moure en aquests aconteixements. Una mica la mateixa idea dels escenaris, no? Treballar una mica de si jo faig això, què passarà, si jo faig allò, què passarà, no? Tenir una mica clara l'estratègia. Treballar un mapa d'actors i una anàlisi de forces que els he posat junts perquè això és superimportant, que és que se li diu el mapa del poder, no? De veure, val, jo he detectat un conflicte i dintre d'aquest conflicte hi ha molts actors que intervenen, no? Hi ha qui decideix, hi ha qui té poder, o sigui, hi ha qui pot fer lobby, hi ha qui és afectat, hi ha tota la gent a la que jo vull interpel·lar, no? Hi ha com diversos actors amb els que jo he de jugar perquè aquest conflicte aclareixi o per jo anar bé. Per tant, el mapa d'actors és molt important fer-lo. I després hi ha el que li diríem l'articulació entre l'estructura i la conjuntura, és a dir, si l'estructura seria la base de la societat, com funcionem, no? Funcionem en una societat que és en teoria una democràcia representativa capitalista, almenys en el nostre territori, no? Aquesta seria una mica l'estructura, hi ha el poder legislatiu, el poder judicial, no? És com ens organitzem, dintre de com ens organitzem, quina és la conjuntura actual, no? Les institucions estan en crisi, ho podem aprofitar. Hi ha un problema, hi ha una qüestió territorial que està posada en crisi també, no? Com és el cas català, també ho podem aprofitar. No? O sigui, una mica veure l'estructura canvia. No? Hem passat de molts anys, però també hem viscut sota el feudalisme, per tant, hem de veure que això, tot això ha anat canviant. I ha anat canviant perquè la conjuntura, o sigui, els moments van afectant a l'estructura i la cosa es mou. Per tant, jo penso que el que és molt important en la incidència política és no tenir mai la idea aquesta de que les coses són així i no canvien mai, no? Sinó que al revés, que sí que canvien les coses i que canvien precisament per processos d'incidència. Jo el que us proposava ara, per familiaritzar-nos una mica amb els actors, és que no tenia ni idea de quan seria un. I per tant, he fet les que hi havia com a llista d'actors. Era una mica que cadascú o per parelles tinguéssim un actor i aleshores veure una mica descriure què és aquest actor, quines oportunitats té, o sigui, per què ens interessa en un procés d'incidència política i quines límits té, d'acord? O sigui, una mica cadascú exposar això de cadascun dels actors i que tots plegats... Mira, tu t'ho heu de procés polític, però no m'he després... Si vols, toca el meu. A veure si... Tu, Gaia? No. Sí, molt bé, això, eh? Algú vol les associacions professionals gremials o empresarials? Sí. Patronals... La Gaia, va. Aleshores, la idea era una mica... Ai, no ets una cosa. La idea era una mica era que es poséssim al terra i que entre tots aconseguíssim fer, no? Un mapa de dir, doncs mira, això, no? Hi ha coses que són fàcils, no? Les universitats tots sabem què són, però una mica dir, les universitats són tal i l'oportunitat que ens donen en un procés d'incidència política és aquesta, però la seva limitació és aquesta altra, no? Una mica, i que tothom diem si ens sembla bé o malament. Bé o malament, no, ningú s'equivoca, si estem d'acord o no. D'acord? Per tant, qui vulgui començar, benvingut. Però un tipus mapa, en plan... Bueno, de moment els anem posant i ja els anem movent segons l'any, doncs aquest aquí al costat no, o sigui, jo penso que, jo tinc una idea del que ha de sortir, però penso que sempre tots ho fem, d'allò doncs sortirà millor. Si voleu, hi ha qui té societat civil i institucions. Societat civil. Clar, que potser, si voleu començar. Si vols començo, que és una mica fàcil. Ah, entenc. La universitat...
universitat jo ho veig com un espai de formació i per tant un espai on es pot fer ciència política, però també veig una limitació de poders que poden estar a sobre. Sí. Val, tu has dit abans, a la universitat no es pot estudiar. I m'he quedat amb curiositat amb això. Sí, sí, sí. He pensat, quan surti després de la universitat. La filosofia econòmica no és una assignatura ni en econòmiques, ni en filosofia, ni és... Hi ha la indicació de que l'antropologia econòmica sigui part de l'economia, no? No hi ha manera, no? O sigui, hi ha una prèmia, una universitat també, és difícil, i l'antropologia econòmica té molt a veure amb això, perquè és la base per entendre perquè el mercat és extractivista, no? En lloc de la necessitat de conservar, no? Una economia que no sigui de mercat, també, no? Perquè també hi ha una economia que és de mercat. Això no t'ho diria, es veu molt clar. En canvi, estudiem tècniques, especialitzacions sense tindre els coneixements bàsics, locals, que no són solament filosòfics, sinó que són estructurals. Val, o sigui, una mica, el que dèiem jo estic d'acord. Jo penso que la universitat moltes vegades, per exemple, quan un fa econòmiques, jo gent que he conegut, és difícil que t'ensenyin una altra cosa que el sistema econòmic imperant, vull dir que no hi ha altres veus moltes vegades a la universitat. Però sí que és un espai des d'on es pot fer incidència política perquè el públic de la universitat doncs és un públic jove, no? que està interessat, que es pot agrupar, que pot fer coses, per tant és un espai. També la universitat proporciona coneixement a vegades als processos d'incidència política, no? Estudis, dades, treballs que s'han fet, no? Ell, per exemple, ell, que també esteu els dos fent un doctorat, no? La universitat moltes vegades proporciona això, proporciona molts... Depèn del finançament. Aquest és el límit que deia el Dante. I límit pot crear com un satelitisme perquè només una part de la població és la universitat. Exacte. El límit més clar és artista. És artista, totalment. Jo crec que el finançament de la indústria petroquímica de Tarragona, o sigui que tenim uns temes que no poden tocar, suposo. Jo dic que aquí hi ha associacions professionals gremials d'empresariats i aquesta universitat és pel terra, que volia posar com una mica vinculada al tema de finançament també, perquè crec que associacions professionals de gremials d'empresariats n'hi ha de moltes, de més grans, de més petites, de més poder o menys, però en general, sobretot les més grans, jo sí que m'he trobat a la meva realitat segurament coincidint amb una crisi de finançament de les universitats públiques, no? Que així com diem que les universitats també generen coneixement per la incidència política, doncs per organitzacions de societat civil o com els volem dir, també generen coneixement, no? Doncs per incidència política, per exemple, per associacions professionals o gremials, no? I també poden ser una eina d'incidència política per aquest tipus d'associacions. L'exemple concret, no sé, parlaves de la petroquímica i la URB, però jo me'n recordo a la Politécnica de Catalunya quan vam intentar aprovar una moció perquè la Politécnica s'adherís a la campanya de desinversions amb Societat d'Israel, el BDS, i es va aturar perquè, per exemple, la Politécnica té una segona Manresa que està molt lligada amb hi ha una càtedra en DESA i una càtedra en Epsilon. I hi ha una càtedra en VAS, que és l'única que genera coneixement al voltant de la gestió de l'aigua, no? I òbviament és una gestió de l'aigua pública, per exemple. Què és més? La Politécnica, per exemple, s'ha carregat iniciatives com la que hi havia a Terrassa, la càtedra UNESCO, les altres mantelles... Sí, sí. Sí, sí. Han rodat el cabell, doncs.
No, no, bueno, perquè altres veus a vegades és difícil trobar-les a la universitat. Les pots trobar, però a nivell al mainstream universitari, o sigui, la idea és una mica bé dominada també per això, per qui posa els diners. Però és un lloc que pot, es pot obtenir coneixement i és veritat que és un lloc on es pot generar moviment, o sigui, on l'alumnat, a veure, també d'altra banda, l'autònoma és un lloc on han sorgit moltes mobilitzacions estudiantils, no? Per tant, la universitat sí que és un lloc on es pot, d'allò. Doncs, vaja. Sí, no ho sé. Sí, bueno. Després es pot moure. Tot bé. No, això volia que ho parléssim entre tots. Corporacions de dret públic. Que són empreses públiques. No, és més estil col·legi, sí. Tot aquest, clar, perquè una cosa és el gremi, no? Associació professional gremial, que són més patronals, no? Que tenen, que, i les corporacions de dret públic són més col·legis, que és més institucional, diguem-ne. S'entén, col·legis professionals? Sí, per exemple, és que la figura que està al col·legi és una mica particular. Com el col·legi d'advocats? Exacte. Són això són corporacions? Això és una corporació de dret públic. Ah, són res. Jo diria que de les associacions professionals, gremials o empresarials tenen una capacitat de lobby molt elevada. O sigui, que també s'ha de tenir molt en compte en un procés d'incidència. Vull dir, una patronal, depèn de la patronal que sigui, la seva influència és terrible. Aleshores, se les ha de tenir molt en compte en el sentit de, no? De l'altra banda, normalment de la protesta, estan. Si estan de la nostra és perquè algú interès hi ha, però vull dir que són un actor perillós, les associacions, les gremials i les empresarials. Sobretot si la lluita és per temes laborals, s'ha de tenir molt més en compte. Exacte. Exacte. Bueno, no, i per interessos econòmics també, perquè a vegades hi ha determinades inversions en extractivisme que les patronals proposen i és molt difícil. No. I que després del tema del lobby ja en parlarem, és tremendo. Jo, vull dir, m'he perdut part del taller i potser no m'he perdut alguna cosa i potser quadra testa, però discrepo una mica en relació a la universitat. És a dir, sí que entenc que és un espai de formació i que és un espai de trobada i de concentració de moviment, no? De gent i tal, però no acabo de veure fins a quin punt actua com a lobby. És a dir, des de la... per això dic, potser fixo fora d'aquesta, però jo entenc incidència política com a lobby positiu, negatiu, digue-li com vulguis, però com a fer pressió. La universitat, crec que en aquest sentit, està com a institució universitat, està bastant aïllada del món públic. Clar, jo penso que la universitat té una capacitat de credibilitat de la societat, sí. O sigui, un pronunciament universitari, el rector de tal diu que, o sigui, o un estudi universitari diu que és cert que això afecta la salut humana. Prestigi. És una eina que tu necessites. És una informació. Clar, però és imprescindible el segell de, o sigui, és el segell de la universitat la multiplica. Jo tinc un exemple que està fora del territori de Catalunya, que és Alemanya, i hi ha universitats, alguna universitat econòmiques que sols les tenen que fer presidència política, que tot i estar completament finançada, o sigui, màsters totalment finançats i la carrera totalment finançada pel govern alemany, d'alguna manera poden fer programes fins i tot tocant marxistes. Llavors, el professorat d'aquestes universitats, que n'hi ha poquíssimes, hi ha molt poc professorat, doncs són economistes que poden assessorar altres governs com, potser, podien assessorar Syriza, que han tret molts informes, que fan campanyes d'un altre Europa és possible a nivell acadèmic dels professors i els doctorats i tot el que es fa a aquestes universitats van encaminades cap a aquest cantó. Llavors, jo crec que tenen molta incidència política perquè d'aquests acords, o sigui, hi ha partits polítics que es nodreixen d'aquests economistes, dels que aquests economistes investiguen directament. Que a mi solen ser crítics, fins i tot amb aquests partits, perquè no arriben al nivell que ells, però... No sé, si això seria procés des del meu punt de vista, el lobby o qui està actuant a nivell d'incidència política no és tant la institució de la universitat o el concepte de la universitat, sinó els científics o els economistes o els juristes com a professionals
experts. Però la universitat és la seva cobertura. Clar, la universitat és la seva cobertura. És com que hi ha universitats que les universitats també tenen un rànquing. No és el mateix un estudi. Això passa amb l'Argentina, el tema del glifosat, en català de l'herbicida, no? Que hi havia com una lluita entre universitats a qui publicava que el glifosat afectava la salut humana i els que publicaven que no s'havia demostrat, no? I aleshores, al final, el govern rebia aquests informes com a segons d'on venen o segons de tal, es tenen més credibilitat o menys. Jo penso que en això col·laboració, jo he dit que per mi la universitat col·labora al màxim amb tot el tema aquest tècnic. Si tu aconsegueixes que per la teva campanya la universitat et faci un estudi que l'avali, que l'afirmi i que demostri el teu postulat, guanyes molta credibilitat i la credibilitat és molt important. Jo penso, que és massa veces la política que té incidència a la universitat que no hi ha la universitat que té incidència en la política. Los estudios que uno va sacando depende mucho de la financiación de empresas o de política, entonces va siempre hacia un lado que ellos quieren o que las empresas son políticas y no son tan independientes. Claro, esta es la limitación, que no es independiente la universidad. Claro. Yo pienso que la incidencia de los lobbies de las empresas és precisament sobre els col·legis professionals que no sobre les mateixes universitats, una mica el que deies tu, no? O sigui, jo penso, per exemple, la indústria automobilística aquí a la Catalunya, no? És un lloc molt important, no? I té més incidència en col·legis i penso a les ministres que no a la Universitat de Colòmbia, no? O sigui, té més pes, no? El tema, tota la innovació tecnològica, tota la quarta digital, no? Això té molta incidència també amb el tema de l'ecologia i del medi ambient, perquè la quarta revolució industrial fa que el cost sigui maximal zero. O sigui, l'energia del sol és cost zero. A l'aigua és cosset quasi marginal, vull dir, tenen més. Aproximadament, perquè has de construir les infraestructures per transformar-les. Això tindrà aquesta tecnologia digital que permet aplicar l'energia del sol perquè l'energia no costi més, no? O sigui, el sol, perquè el cost és la tecnologia, clar. Tot això, o sigui, hi ha parts positives, hi ha parts negatives, però tot això són els economistes que estan en el Col·legi d'Economistes i que estan a l'empresa privada, no? O sigui, és un flux, no? O sigui, per una part, els lobbies tendeixen a potenciar això, però tendeixen els models de negoci que són especulatius moltes vegades, no? O sigui, ja és un tirar de fluix, no? Clar, però és que només ho interpreto... Jo penso que no s'ha interpretat tot en... Les institucions són al final del camí, però això és com un billar, o sigui, tu has d'anar a diverses bandes. Per tant, l'opinió pública t'interessa moltíssim. L'opinió pública es convenç més amb estudis referenciats que no referenciats. Vull dir, aquest tipus de coses, o sigui, tu has d'anar a moltes bandes, perquè la pressió, moltes vegades, és la ciutadania la que ha canviat les coses, eh? No han sigut els lobbies. Els lobbies en canvien també moltes, segur. Jo crec que els lobbies mantenen l'estatus quo. Però qui canvia les coses és la ciutadania. Per tant, nosaltres, en un procés d'incidència política, el nostre objectiu és opinió pública. O sigui, si nosaltres tenim a la nostra banda l'opinió pública, després farem totes les altres accions, però no podem treballar en una sola direcció. Clar, hem de treballar sempre pensant en què. Per això m'interessa això quan arribi la societat civil, no? Perquè estan les institucions i la societat civil, i el nostre procés està aquí, i ha d'anar cap aquí i cap aquí, perquè si no, no té èxit. Digues, Paia. Jo volia fer un apunt al que deia abans la Carol, que efectivament, o sigui, nosaltres també, quan hem intentat estudiar quin és el posicionament d'una universitat sobre l'aula, arriba a la conclusió que les universitats com a entitats no existeixen, no? Sinó que els posicionaments acaben sent de grups d'investigació, d'investigadors o de nosaltres mateixes que fem servir una mica les universitats també per donar-li més renom als nostres estudis, això també és cert. Però fixem en el debat que ja havia sortit abans, que no seria, no sé com es diu això, va, fins aquí. Va. Públic, sí que tenia la sensació, no? O sigui, posant-la sobre una escala, que potser les associacions professionals
tenen un reconeixement, però tothom quan s'ha anat parlant al gremi de no sé què, tothom sap que va per casa, no? D'alguna manera, en plan, no, tothom sap més o menys que estan fent lobby per un seu que pot ser més o menys reconegut, que pot tenir uns arguments més o menys acceptats, però sí que tinc la sensació que els col·legis, els col·legis, i les universitats tenen un reconeixement com més d'objectivitat. I trobo que les universitats tenen aquest paper com més global, més objectiu, rigorós, científic, tot i que és molt qüestionable, quan els col·legis, en canvi, tenen, no, potser un nivell més de... entre barrer per casa, no? Perquè també són col·legis d'educats, no, però, o sigui, en una escala de lobby o de com es veu la societat civil o com... o quin tipus d'impacte té un estudi, per exemple, encarregat per una associació de professionals, un col·legi o una universitat, no? Jo crec que l'objectivitat va a les universitats, col·legi, associacions, és a dir, si jo rebo un estudi sobre mobilitat de SEAT, dic, no, és que tot quiere entender el cotxe, no sé quantos, però si rebo un estudi sobre mobilitat d'un col·legi, doncs pues, m'ho miraré d'una manera molt més seriosa, no? I si et dono un estudi, que no ho entenc. O sigui, legitima la nostra demanda, no? Ens legitima, la societat civil, en realitat. Tant ens legitima com ens deslegitima. Exacte, per tant, és un actor molt important, la societat civil. Des del punt d'origen, és a dir, quan s'inicia el conflicte polític, és on, diguem, on s'origina a través d'un debat, a través de les persones que visualitzen aquest conflicte, és, diguem, on s'origina el conflicte en si, no? Llavors, a partir d'aquí és on s'inicia el debat o si això és un conflicte polític, un conflicte mediambiental o socioambiental. Per tal de després dur-lo a terme a través de les diferents... A vegades és una eina, però ara, per exemple, amb el canvi climàtic, la societat civil estan una mica allò de... A veure què passa? Exacte. Hi ha aquests temes que són equivalents. Al nord de Perú, a la minera que està allà en el cotxe, per exemple, no? Hi ha tu pots tenir el corrent d'opinió, ens donen feina, potencien una regió pobra al nord de Perú, o pots tenir l'opció, porten, no, condueixen extractivisme, pobresa, prostitució, moltes altres coses. No? Això són dos discursos. Tu has aconseguit que la societat civil, bueno, perquè entenc que nosaltres pensem tots similars sobre això, pensem que la societat civil ha d'anar cap a aquest discurs, però pot anar cap a aquest, perquè és un discurs molt potent. Per tant, el conflicte també està dintre de la pròpia societat. Aquí hi ha gent que et tira aquí, hi ha gent que et tira aquí. O sigui, tu has d'aconseguir que el bar al matí, almenys, digui, n'has llegit això, o sigui, que et coneguin. No? I després, un cop et coneixen i coneixen el conflicte, no? Generar una opinió. Bueno, a veure, és la meva idea de... Això, no, està... L'altre és que la societat civil, que, o sigui, per ser una incidència social, de vegades no sap que això té una incidència social que pot anar cap a l'ecologisme. Per exemple, el tema, doncs, dit la IEP, no tan gran. Però el tema de la IEP de la renta garantida, per exemple. Per què? La renta garantida. No? Jo quan he jugat amb un perquè és, bueno, potser 5 anys, no m'he anat a ser un llibre. I no hi ha aquesta consciència en el moviment social que això no solament és lluitar contra la pobresa o lluitar contra els drets socials, no? Que és un dret subjectiu, no sé, un dret universal, la renta garantida. Però no té, costa molt, no, la gent no ve de la societat, no ve que això té una repercussió també ambiental, ecologista, no? És el tema de creixement i de viure a un nivell d'usur sostenible, no? De la societat. No? Que això no es veu. El que veu la societat civil és, doncs, bueno, aconseguir un dret, no? Que costa
costat molt, i la caritat, i fins que arribava, i no sé si jo arriba a entendre això, però no arriba a entendre perquè costa molt, perquè és un treball teòric, perquè els teòrics ecologistes doncs, saben que el creixement, clar, això no està en els teòrics, això està en els teòrics de l'economia del decreixement sostenible. Però la renta mínima garantida va en aquest camí, però en els teòrics la poden manipular d'alguna manera, d'una altra, i no, però és molt bàsic, és, vull dir, sense la societat civil no s'hauria arribat aquí, no? És una element imprescindible. I el pas que anés que la societat civil, sense saber-ho, perquè no ho saben, no es nota, es mou per el tema del territori, perquè la renta garantida és a Catalunya al País Basc, casualment, casualment, no és l'estat el que fa la renta garantida. Per què? Perquè hi ha una cohesió social, hi ha un fet diferencial, Catalunya, País Basc, que fa que hi ha una cohesió social, la renta garantida a Catalunya es va aprovar per unanimitat. Des del PP fins a la CUP, no? I jo, bueno, ja estava allà al Parlament i el PP, doncs, il·lusionat perquè havia arribat un acord amb la CUP perquè estava molt content. Increïble, no? I això era... No sé si el PP està content perquè li ha arribat una cosa a la CUP. No ho veig, que no ho sé. Però és que si no ens anem, és que anem molt justos. No. Ja ho entès. Jo també ho penso. O sigui, hi ha coses que el conflicte ambiental és conflicte lligat amb el territori i hi ha qüestions que ens semblen que passen per fora de l'ambient, però que en canvi estan lligats al territori, com la renda garantida és un gran exemple de ILP i de lluita d'associacions, a més el més recent de tots, totalment. De part, algú s'anima a posar alguna altra... Continua la lluitació de la societat civil, que és una lluitació democràtica, que dins del DICAP que sí que pot decidir democràticament cada 4 anys, jo crec que hi ha una lluitació més democràtica que no té tant poder com per prendre decisions. O sigui, sí que està, com a opinió pública, està molt bé guanyar-se la societat civil i la societat, però després no té vies... Canals. Sí, democràtiques per arribar al poder. Prendre-les, no, però per posar-les, sí. Per exemple, el pla de residus de l'Unitat es va formar gràcies a la societat civil. Si la gent no s'hagués posat, hagués començat a manifestar-se, a tallar carreteres, no s'hagués aturat mai aquest pla. I els polítics, al principi, no estaven a... estaven pel pla de residus. Per provar una cosa. Pots poder. Aquest sí que tenen sense. Puc agafar un límit o una cosa una mica controvertida sobre les... És que sortia amb el que diràs tu, és a dir, a vegades una lluita porta un resultat ambiental, per exemple, sense que realment això sigui l'objectiu de la societat civil. Llavors, fins a aquest punt, aquesta lluita pot ser sòlida o pots garantir com uns resultats a llarg termini i es pot considerar un èxit. Aquest exemple que us deia abans m'ha fet pensar bé també. La societat civil es va mobilitzar a l'any 90 i va evitar que es posés un abocador que s'hi visava. Això ho va fer la societat civil i una vegada que no es va posar l'abocador ja van tenir prou. El moviment es va començar a desaparèixer. Per sort que s'hi visava, aquest grup ecologista que va motivar tot aquest allò va formar un partit polític que va dir no n'hi ha prou en què no posi l'abocador aquí. Hem de canviar tot el sistema de recollida selectiva, de reutilització... I gràcies a aquest partit polític, perquè sí que tenia aquest tema importantíssim, va ser un dels primers pobles a iniciar el projecte de residu mínim i va començar a demostrar que efectivament hi havia una altra manera de tractar els residus. Clar, bueno, aquí entra la idea d'un projecte d'incidència política amb un objectiu global, un projecte d'incidència política que és d'aquest tipus de no volem l'abocador que estigui igual que el projecte. Perquè la societat civil potser no s'hi ha ni hagués tingut prou. La societat civil de Castellbisbal, ja una vegada que els van dir a l'abocador no ve aquí, ja van quedar contents. I això podria haver quedat aquí, com segurament s'ha quedat en el món anterior, no? La gràcia és que van tenir la sort que hi havia darrere un grup que va dir no, ara hem d'anar més enllà, no? Topant amb un munt de traves, perquè des de la Generalitat es van posar tot tipus de traves perquè aquest projecte funcionés. Vull dir que es va fer tot el possible perquè fracassés i la gent pogués dir, veus com no, si no hi ha l'educador no funciona això. Vull dir que
És complex. Arribar als partits polítics, depèn de quins partits polítics, depèn de què persegueixen, depèn de... Clar, però no, però pensa al revés. En lloc de què pot fer el partit polític, nosaltres com a grup promotor d'un procés d'incidència, què podem fer amb els partits polítics? O sigui, per què ens interessen els partits polítics? Perquè a vegades ho estem pensant al revés. O sigui, és, nosaltres som un grup promotor que defensem, volem modificar la legislació, estem d'acord, o sigui, els partits polítics, per què els necessitaríem? No, no, perquè acaben prenent les decisions. Per tenir legitimitat democràtica. O per tenir la democràcia. Per introduir línies que tu creus que podrien portar a terme en la seva legislatura, per exemple. Ara, per exemple, a Dos Vida, quan ara en les eleccions del 21D va fer com un comunicat dient, o sigui, volen fer pressió als partits polítics perquè introdueixin el recordatori de fa 10 anys que està privatitzat Aigües Ter Llobregat, no? I això, vulguis o no, també és com... Estàs tirant la teva lluita i llavors allò es fa públic, no? I jo crec que la societat civil veu com que la seva lluita tira cap amunt i jo crec que és una via de pressió, aquesta de tirar el que tu creus des de la societat civil organitzada. Demana que ho incloguin, no? Sí. A veure... No, jo volia apuntar el tema de l'escala de treball. És a dir, en municipis petits, mitjans, Girona ho considero petit en aquest sentit. Mitjans. No, vull dir, en escala de treball com Girona, per dir-ho així, jo crec que la interacció entre la societat civil i els partits polítics pot ser molt fluida o relativament fluida, i és en aquest punt que la societat civil té un pes molt important i aquesta interacció entre la societat civil i partits pot tenir molta força més enllà de col·legis professionals, bé, la universitat també, no? Potser, però potser a escala una mica més petita la universitat ja no entraria tant. Però depèn de, si treballem ja en una escala de Parlament, de Diputacions, sí que la societat civil requereix d'altres mecanismes i aquí el partit polític ja és una cosa com més ambigua. Era el que és important. Jo me'n recordo abans, des de l'Aliança, per exemple, sempre s'enviava incloeu això en els vostres... perquè incloeu això en els punts del vostre programa electoral. Intentar que incloguin la teva demanda en el seu programa electoral. Sí, això també ho van fer els avançats. Clar, jo ho entenc el que dius, eh? Per això abans hem dit, no sé si hi eres, que és important la descentralització per un procés d'incidència política. Com més local sigui el procés, més fàcil és, per això que deies tu, de per què. Perquè la relació entre els actors és més local i per tant hi pots accedir i perquè el trasbàs d'informació és més senzill. En canvi, quan vas a un nivell exacte Parlament, doncs a vegades la teva demanda territorial, si és molt senzill del territori, no. Hi ha un canvi d'escala on no es dona. Jo la pregunta que tinc, perquè un dels riscos dels partits polítics, que no sé si és anar massa amb un partit polític, o sigui, és que si un és una associació independent que està reclamant un moviment ecologista, una ONG, després veurem els tipus que hi ha que els teniu repartits, un ha de posar les seves demandes a tots els partits polítics, no? Jo he parlat amb el PP i li he dit que tal, jo he parlat amb tal i li he dit que tal, jo he parlat amb la CUP i li he dit que tal. Perquè si un negocia molt, va només amb un partit polític, corre el risc que el seu procés d'incidència es perverteixi de cara a l'opinió pública, no? O sigui, perquè no és el grup aquest tal, és la CUP o és tal el que està intentant això, no? I no, nosaltres tenim un procés d'incidència política amb un objectiu i no hem de deixar, no, els partits polítics han de ser eines com a tal, òbviament, hi haurà qui ho agafi, hi haurà qui no ho agafi, això és el que deies tu, depèn del partit, no? De la manera que l'estudia va ser un cas únic. Però els partits són molt vulnerables en aquest sentit. Si ells detecten què és el que demana la societat, ells s'adapten. Això a nivell local. A nivell local, sí. A nivell local, sí. Però clar, perquè tens més a prop. Però fins i tot a nivell més gran, quan hi ha demandes molt importants, els partits polítics de seguida les incorporen als seus programes. Ja, depèn, eh? Depèn, per exemple, tu no li pots dir bé el potaix, que la reforma no és tan fàcil, perquè el partit polític que ho adapti, que després ho hagi de dur a terme, si surt a escollir, ha d'enfrontar-se amb un poder superior, a vegades, al que un grup local pot té mobilitat. Per això dic que, al final, per mi l'exercici aquest és en cada actor penso que ens hem de donar que el poder està, l'equilibri de forces, no? I el local global, l'escala està sempre en cada actor. Per escollir quin actor, per escollir què, hem de veure
local, no local, regional, hem de veure quin poder tenim, quin poder tenen, o sigui, tot això sempre ha d'entrar molt en joc. Digues, Gaia, per exemple. Algú més vol posar? Jo vull dir, dels projectes polítics, jo crec que hi ha dues vies, també. A mi em sembla que és un pont claríssim cap a les institucions, que ara he vist que tens tu, em sembla un pont molt clar, i l'altre, a mi em sembla que sí que et poden donar una ideologia, o sigui, poden nutrir la teva lluita d'ideologia, si és que en tenen, perquè... Ah. Però bueno, perquè jo pensava en dos partits, o sigui, dos grups molt clàssics, o sigui, molt ben determinats, que és els que tenen representació, que són els que seran el pont cap a les institucions i, per tant, un aliat molt positiu, i els altres que aquest poden donar, jo crec que poden donar ideologia. Qui vol tenir un partit comunista en el seu, però algú que digui, o sigui, la seva lluita té a veure amb el comunisme, jo vull dir això, que no. Si no és només que tu deies com que et perverteixen, o potser et podrien nutrir de coses, perquè hi ha com una mala visió dels partits polítics, potser des de la societat civil, ja no diuen, ah, estan pervertits perquè hi ha un partit polític darrere, però sí, el que compta és la ideologia, et pot nutrir d'això. Pot ser, però si tu el teu objectiu el vincules a un sol partit polític, aleshores queda desdibuixat quin és el teu objectiu, si és el teu o és el del partit. O sigui, si tu estàs recolzant el partit o el partit t'està recolzant a tu, es pot desdibuixar. És jo crec que cal anar en compte, que no és una cosa, no es pot, no, perquè òbviament no és el mateix anar a parlar d'una protesta social amb segons quin partit que amb segons quin altre, això entenc que és evident. El que passa és que no hem de deixar que es desdibuixi el grup promotor de la iniciativa que sigui amb el partit polític que pugui recolzar això, penso. El Word, alguna vegada, és que ens estem... Els moviments socials. Els moviments socials. Què són els moviments socials? Són les persones que es troben o poden organitzar-se per una determinada causa i que normalment són molt flexibles, o cada moviment polític s'organitza, moviments socials s'organitza com vol, però tenen el problema que en tot cas no tenen legitimitat democràtica perquè mai no saps fer bé quanta gent representen, no? O poden tenir més o menys afiliats, més o menys associats, però pot ser que tinguin molt de suport social i tinguin molt poc, no se sap. I després també que moltes vegades hi ha moviments socials que són contradictoris entre ells i que si despistes acabes militant a dos moviments socials que són contradictoris. O sigui, moviment social en contra de la pobresa energètica, moviment social per intentar la reducció d'emissions de diòxid de carboni, poden ser moviments contradictoris. Clar, però aquí és on hem de distingir moviment social d'algú que té organització de base. Ho hauria de tenir, si no és un error meu, però ningú té organització de base? Sí. Exemple, afectats per la PAC. La PAC no té organització de base. L'APE, l'Aliança contra la Pobresa Energètica, és una organització de base. Els moviments camperols i latinoamericans són organitzacions de base. Sempre que els afectats són els que s'organitzen i defensen els seus drets i són els promotors de la iniciativa que els afecta, diríem organització de base. L'Associació de Veïns del Cogulló que lluitava contra l'Ecopotaix és una organització de base. El moviment social es considera una cosa molt més... El 15M és un moviment social, per exemple. És una cosa molt espontània, que té uns límits més desdibuixats, no?, i que mou a molta gent. El moviment ecologista també ho és, un moviment social. Després hi ha moltes organitzacions ecologistes que tenen afiliats o gent o socis, que tenen un nom, que tenen una estructura. Un moviment social generalment no té estructura, s'intenta organitzar d'alguna manera, s'organitzen mateixos, generalment doncs, a vegades funcionen per una cosa i després es desdibuixen. És una cosa molt més, com una corrent i és molt més espontània. Per tant, el moviment feminista, el moviment ecologista, el moviment 15M, se'ls considera moviments socials. És com... Jo et puc dir, qui hi ha darrere del 15M? La gent, no? O qui hi ha darrere del moviment ecologista? La gent. Després hi ha Greenpeace, ecologistes en acció, el que tu vulguis. Però com a moviment, no? El moviment de Seattle que va lluitar contra el tractat. Exacte, el moviment antiglobalització, qui hi ha darrere? Bueno, doncs va sorgir, no? és un moviment. Aquesta és la idea una mica de moviments socials, no? I en canvi, la idea d'organitzacions de base és aquesta, no? La PA, són organitzacions que treballen des del seu propi... són les afectades i lluiten pels seus drets. No en nom de, sinó elles mateixes. És com una mica
la diferència. Perquè després hi ha algú que té ONGs. Ens han de tots. No, tots sabem. Això, abans, perdó, el moviment social, quina és la seva potencialitat, l'oportunitat que representa? I els sindicats que els has posat i no n'hem parlat dels sindicats, els sindicats que han de... Estan molt preocupats de la societat civil, els moviments socials. Clar, són una mica una veu de la societat civil. Són com grups de la societat civil que creen corrents d'opinió. Sempre sí. Però més, i són més les organitzacions de base, no? Que els moviments socials. Clar, però això és quan s'estabilitza el moviment social, no? Però el moviment social en realitat no són afectats. Tot el que sortia del 15M era, no?, des de nens fins a gent gran, de totes les classes socials, de totes les providències defensen, no?, la transparència de les institucions, tot el que es defensava el 15M. Però en canvi no tots eren afectats, no? Afectades, potser hi havia gent que formava part del 15M, sí que eren afectades en el sentit de viure en una societat, no?, viure amb la corrupció, etc. Però no una cosa tan puntual i una cosa tan estable com pot ser la plataforma d'afectats per la hipoteca o com pot ser l'Aliança, que són clarament persones afectades que han tingut, no?, un cas, que tenen o les associacions de, o el moviment Camperol que està afectat per la base de la frontera agropecuària, no? Tot és molt més clar i molt més estable. No és tan espontani com un moviment social, el hem de dibuixar. I lluita contra un problema. Exacte, les organitzacions de base acostumen a lluitar contra el problema que els afecta, no? No amb un marge, no amb un marc ampli com un moviment social, no? Sinó amb un marc més concret contra les empreses que cal, contra, no?, el tema hipotecari és com més. Tot i que sovint aquests moviments de base, un cop s'acaba aquesta lluita, poden esdevenir una ONG o un moviment social. Exacte, o es poden institucionalitzar, que és un problema. Els sindicats. És un drama al sentit que sempre hi ha tensions, eh? No sé si ho viu malament, però quan s'institucionalitza un moviment social o un moviment de base és dramàtic. Els sindicats, que els hem posat, els has posat tu, no? Sí. Que era una mica... els sindicats són un actor... tremendo. No, sí. Però els sindicats... O sigui, els sindicats sembla que, és claríssim, el poder que tenen encara i la força que tenen, potser el que passa que potser en altres èpoques d'estructura del treball tenien més poder i ara potser altres moviments tenen més capacitat d'incidència. És a dir, ells tenen capacitat d'incidència pel poder que han aconseguit, estan formant part de totes les lleis, o sigui, tenen, però potser ara ja no, la lluita diguem que no és entre empresari i treballador, sinó que és molt més, no sé. Tenen un poder no tan legítim, potser. En aquests moments? No, és completament legítim el poder que tenen l'altra cosa, és com exerceixen, no? Però vull dir, continua sent completament legítim i potser més que mai. És que l'estructura de la societat potser ja és molt més complexa que abans, que potser eren empreses més petites i treballadors, no era tot globalitzat, llavors els sindicats, no sé, són enormes i són globals, però són globals. Però en conflictes ambientals molt territorialitzats, el sindicat és molt important, per exemple, no? Perquè també en productes, no?, el sindicat, en temes d'empreses que fan vessaments, en temes ambientals d'aquest tipus, que hi ha una agressió a una comunitat o hi ha una agressió tal, el sindicat a l'hora de parar una empresa, o sigui, a l'hora de legislar sobre l'empresa, de regular-la, és un actor important. Però pot ser un actor que no vulgui frenar. Ah, exacte, pot ser un actor que està en una situació una mica controvertida. Pot ser una pedra al sabat, sí, clar. Però és perquè crec que no té una representació de la societat civil, té poca per mi. S'ha allunyat de la societat civil. Potser l'any passat era molt més propera a la societat civil, eren molt més propers, i ara no. Però sí que tenen bastant poder, jo crec. Sí, tenen molt poder, el que passa que jo penso que ara estan en una situació més complicada, potser que en el passat, no ho sé, per exemple, un exemple, quan l'empresa màxima del meu poble tèxtil, que va ser una de les empreses, el primer empresari espanyol que no ha anat per delicte ecològic, en aquells moments gairebé tothom del poble pues, preferia que l'empresa continués en marxa i no que es tractés del delicte ecològic. Ara hi ha un nivell de consciència molt més gran en la població i llavors, però en aquell moment era molt més legítim el poder dels sindicats per lluitar per l'empresa que per... Clar, per això dic que van ser la pitjor pedra de la vida en molts pobles, eh? O el millor aliat, que hi ha.
Que jo com a nen, o sigui, més enllà del poder que tinguin o que hagin perdut i que poden tenir reconegut en altres llocs que potser aquí per coses històriques no tenen, jo crec que des dels moviments, o almenys el que m'he trobat, és que molts cops no es tenen en compte, no només els sindicats, pues els sindicats, els clàssics o els més nous, però sinó els treballadors i les treballadores en general. És a dir, quan ens trobem en un conflicte, no, normalment anem amb la nostra reivindicació per davant a fer incidència directament a un nivell polític o de societat civil. No? I a vegades no tenim en compte que pot jugar a la nostra contra, perquè també la gent, no, també és part de la societat que s'ha de tenir en compte i que en el cas d'arribar, no, per exemple, a cos, o sigui, en lloc de llançar una proposta que pot fer, no, que se regirà contra tot les treballadores o treballadors d'empresa que vols aturar o el que sigui, si comptes amb elles i fas un treball de, bueno, doncs la proposta potser és la transformació, no, la transformació del lloc de treball. Són temes molt complicats, vull dir, no sé, nosaltres ara ens estem trobant en temes de remunicipalització, és supercomplicat i, a més a més, si sempre, no, si la legislació està per fer més complicat i per posar els treballadors i les treballadores en contra, doncs encara és un obstacle més. Però jo crec que d'entrada, molts cops, no hi pensem, en els treballadors i les treballadores. Ah, jo anava una mica d'aquesta línia de dir, els sindicats per mi, igual que les associacions gremials empresarials, sent coses totalment diferents, són coses que hem de tenir com un xec de dir, els estem tenint en compte. No? No els podem obviar, perquè si els obviem ens pot sortir malament. O sigui, són actors que no tenen per què decantar el nostre procés, però que no podem obviar, no? Que d'alguna manera ens poden ajudar o no ajudar, però hem d'identificar si ens ajuden o si no ens ajuden i tenir-ho clar. No? Vinga, va. Aquest tipus d'actors, bueno, sí, també les associacions professionals i els sindicats, el seu punt fort és que estan dintre dels mecanismes del poder. Tenen un gran poder de l'obvi, els sindicats. Tenen els seus espais reconeguts, no? Sí. Tenen els seus lobbyistes, fins i tot. Llavors, si pots tenir un diàleg productiu, un fil a menys... El fet és tenir-ne, perquè si no en tens, te la pots obviar i aleshores és més complicat. Penso. Les empreses. Pero entonces tienen este poder muy fuerte porque, por un lado, también son muy líquidas, entonces no tienen que dar cuenta a nadie, sino el único objetivo es de sacar provecho y ganancias. Entonces no se sabe dónde está la sede o quién está atrás de esta empresa. Entonces, pero tienen una limitación que es que no tienen la legitimidad de hacerlo. Entonces la gente. O sea, ellos tienen que responder a la legislación, aunque muchas veces ellos se incluyan en esto. Encara que les 51 economies més importants del món siguin empreses. Vull dir que no sempre responen a la legislació, perquè pensa que, clar, si les economies més importants del món són empreses, és molt difícil, no? I a més estem en un moment de crisi molt greu de l'estat-nació. Vull dir, això és una cosa que no passa només aquí, que passa en molts llocs. Aleshores, les empreses, una empresa multinacional, he de dir que quan poso empreses com a actor, estic obviant pimes i petites empreses, no? Vull dir, que estic parlant... Exacte. És que hi ha cooperatives. Hi ha cooperatives. Hi ha cooperatives. Hi ha cooperatives. Bueno, però és una qüestió diferent, perquè ja de per si el model, hi ha un qüestionament del model. Va, llavors, faltaria el cognom empreses capitalistes? Exacte, faltaria el cognom, sí, empreses capitalistes. Però clar, però com que ja la, que està bé, no, del tema de les pimes i de la cotització de l'empresariat, que és positiu, però que empreses vaig una mica aquesta idea de l'empresa com a contra qui lluitem, no? Normalment, en un conflicte ambiental, generalment, darrere hi ha una empresa, sempre, no? En tots els conflictes socioambientals hi ha una empresa, l'Estat avala o no avala, però no fa la política extractivista. Pot ser empresa pública, també. Pot ser empresa pública. Però potser el que comentava en el company és que s'ho fan venir bé perquè les lleis vagin a la seva línia, no? O sigui, ells no tenen la legitimitat perquè tothom sap... Ah, perquè no legislen. Clar, tothom sap que ells tenen un benefici darrere del que fan i aleshores els interessa estar dintre de la legalitat. Després fan el que els dona la gana mentre no surti a la llum, no?
però modifiquen la lògica. Clar, aleshores, per això tenen aquest poder tan fort de lobby per anar, no? Pues, fins i tot les grans transnacionals, pues, ho estem veient amb els tractes de lliure comerç, com s'ho fan venir bé perquè tot el deixeix els vinguin bé perquè ells respecten la legalitat. Va, o sigui, són un poder de lobby molt important, les empreses, no? Almenys, diria jo, ja com a lobby. Jo diria que, tot i que fins i tot separats, té un poder sobre l'estat civil, perquè és el que diria, tu ho has comentat abans, que al final aquest, ja tenen un discurs de, econòmic que cal molt a la societat civil, que és dono llocs de treball. Exacte. I això, hi ha molta gent que no li costa sortir d'aquest discurs, sí, per tant, no estan tan allunyats de la societat civil, per estrany que pugui semblar, no? Va, no. És un engany, perquè no demana. Jo us en recordo unes abans. No, no, sabem que és una tècnica. Sí, sí, però és que les cooperatives donen d'un lloc de treball. Bueno, va, sí. Doncs aprofita per parlar de les cooperatives. O sigui, la reivindicació quan la crisi del 29 era salari, no volem un salari, volem un lloc de treball. Clar. I clar, això estaven reivindicant cooperatives. Per això les he posat en separat. La crisi del 29. I llavors, les cooperatives, a part de que es crea lloc de treball, també crea un lobby. Jo conec una mica la cooperativa que és la Sominergia, no? I crea un lobby amb enginyers i tal, per crear noves estructures, per exemple, amb el tema dels comptadors, no? Els comptadors comunitaris, amb la digitalització, la tecnologia nova, que fan que les propietats horitzontals, els edificis tinguin un sol comptador de lloguer de dins, i llavors això seria un estalvi important. Són una cooperativa de consum, és diferent, hi ha cooperatives de consum, cooperatives. Vol dir que tenen iniciatives que van en contra de l'aspecte lucratiu, no? De guanyar digitals, de repartir salaris, guanyar diners. En canvi, les cooperatives tenen això de treballar. I què vol dir? Treballar vol dir, doncs, afavorir els altres, no? No sé, hi ha exemples de perversió de la cooperativa, també. Sí. A Catalunya tenim diversos bastant importants, sí. Bastant diaris a les escoles i als cooperatius. Aleshores, vull dir, és veritat, jo les he posat com això, no? Una mica com la idea ideal de cooperativa i la idea demonitzadora de l'empresa, sabent que sempre hi ha grisos, no? Però que la idea de les cooperatives és aquesta, la diferència entre un lloc de treball i un salari, no? I la idea de les cooperatives és no només les cooperatives de treball, perquè sempre pensen en cooperatives de treball, sinó també les cooperatives de consum, no? Tot el moviment de cooperatives de consum, no? El moviment cooperatiu en general també té una certa incidència, segons el tema. Per tant, és simplement un actor que hi és, perquè és un actor econòmic i perquè dintre d'un panorama econòmic, no, tendirem cap a les cooperatives com a idea, en lloc de cap a una empresa com a una altra idea, no? Com a idees d'activitat. Per tant, les he posat com a actor perquè em semblava que s'havia de distingir, que si no faltava un actor econòmic cap on hauríem de tendir. Crec que falten alguns... Jo, bueno, falten sempre. Per l'hora que és, els hauríem de posar. Va. Jo tinc un creador d'idees, el que ens... Bueno, el que ens controla tots, els mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació. Diguem, la veritat és molt gran. Què passa amb l'altre? Sí. Bueno, siguem... Si algú s'inspira, mentrestant, com ha fet la Gaia abans o ha fet el Jordi, si algú s'inspira, mentrestant, i veu l'ordre i diu no, i el vol canviar, endavant, la idea és que aconseguim un ordre... Però sí, clar, quin tipus d'ordre volem o quin tipus d'ordre volem? Una distribució que ens ajudi a entendre el que és el que és. Digues, escoltant, vostè és un actor... Sí, bastant potent. Jo, de fet, és diguem qui té el poder sobre la incidència de pensament en la societat, en la societat civil, però que pot tirar tant a favor d'uns interessos o altres. Llavors, és l'eina
que s'aconsegueixen uns objectius o altres, si s'aconsegueix incidència política, s'aconsegueix un. Llavors... Jo el posaria al costat de les empreses. És que... Jo el posaria al costat de les empreses perquè realment no són els mitjans de comunicació, són els propietaris de mitjans de comunicació. Els que decidim sobre els mitjans. Mitjans de comunicació. Clar, mitjans corporatius, mitjans de comunicació. I més perquè estem vivint en un procés de sorgiment de nous mitjans de comunicació. Per tant, és important que pensem en què estan sorgint nous mitjans de comunicació. En què estem vivint un procés que s'estan democratitzant una mica els mitjans de comunicació. Per mi és una cadena de és la transmissió. Els mitjans de comunicació és el que ens arriba, és el que moltes és l'opi és el que la gent llegeix. Creació d'idees sin transmissió... Lamentablement creació, hauria de ser transmissió. És el que parla de fa 100 anys, és el que diu aquesta vida que està malament, però t'ho diuen clarament. Amb el debat està visualitzant és doncs això, no? la disputa, la guerra dels interessos, hi ha els interessos socials o socioambientals i els interessos capitalistes o empresarials. Llavors, d'una banda i de l'altra, doncs és una apareixen les vies d'influència per aconseguir els objectius que porten els usuaris. Però bé, és que és un mal... Ara, jo el posaria, si vols, en directes al mig. Perquè és l'actor que hem de tenir. O sigui, és l'actor, no? El mitjà de comunicació. Perquè nosaltres quan fem una acció voldrem premsa. Quan escrivim una cosa voldrem que ens la publiquin. Hem de ser conscients que els mitjans de comunicació seran el nostre altaveu. Ets molt preocupat per fer això en cap mitjà. No, en relació als mitjans de comunicació, per la meva experiència que he tingut, sobretot als mitjans locals, hem tingut la sort de tenir bastant bon rotllo, bastant bona comunicació amb els mitjans, i això, no? Llavors sí que és un actor important a tenir en compte, perquè és de fàcil accés, perquè com deien els sindicats o les universitats, potser és més complicat. Exacte. És, almenys els locals, sortir TV3 és una altra història. Però els locals és de fàcil accés i realment pot tenir una repercussió important. Llavors jo per la meva experiència és un dels actors més importants que hi ha. Per això li deia que està bé que posar-lo en un lloc central. Tu tens una cara, Carol. Jo tinc institucions, però com que, o sigui, ja per matar-ho tot... Cal que hi ha un cognom legislatives, institucions com a legislatives. Posem-lo sota la ciutadania, perquè al final... Val, institucions. Després ho reparem. Falta. Jo crec que també hi ha un... Haig de parlar, però... Suposo que no vull... Però és una... No sé com està estructurat Perquè pot ser com independent, o sigui, té com aquesta visió d'independent de qualsevol cosa, de partits polítics, de governs, però després al final del tron finançament i de les pressions que reben també no s'ha fet també. I no totes, però hi ha confessionals, n'hi ha que són partidistes, pensa que hi ha fundacions, vull dir, que dintre de les ONGs també, potser la paraula ONG no es prou ampliar, però dintre de tot el tema associacionisme hi ha la Fundació Pades. Vull dir, parlem de les ONGs. Clar, no, perquè també són grans lobbies, segons quines ONGs. Una cosa que diu Amnistia, una cosa que a més recentment també ho hem vist, vull dir, hi ha ONGs molt grans, jo no sé de quina d'ells, no cal que ens ho diguis, però les ONGs grans tenen un poder d'incidència i moltes vegades també al sud tenen un poder d'incidència que no és gens menyspreable. Per tant, les ONGs són un actor que són molt controvertit. Jo ara us animaria, estan totes, oi? Sí. Val, jo penso que sí. Jo ara us animaria a portar-me'l. No perquè no ho considero, sinó perquè si algú s'atreveix a fer un mapa de com seria en un procés d'incidència que sigui lògic. Lògic per cadascú. Sí, bueno, canvio una mica, però després... El motiu per dir lògic... Algun motiu, no? Clar, clar.
explicar per què. Exacte. Jo t'ho demanaria. Sí. Però les institucions, al final, és una cosa que es vol arribar, jo crec. Exacte. Es vol arribar a les institucions. Jo crec que és perquè una lògica, no? Una lògica de camí, per exemple, si voleu arribar des d'aquí fins allà, o una lògica d'influències, de fer-ho. Bueno, jo el que veig és una lluita, ara, entre bueno, societat civil, diguem, el conegut 99%, o no? No sé si s'entén així, i les empreses capitalistes, que per altra banda són la lluita aquesta entre l'economia i els conflictes socioambientals. Llavors, a partir d'aquí, la societat civil es pot organitzar amb moviments socials, organitzacions de base, cooperatives, i després estan doncs, les eines perquè per una banda com l'altra s'aconsegueixen doncs, els objectius d'una banda i de l'altra. Aquí tenim doncs, les eines com els mitjans de comunicació, que són els que creen les idees a la societat civil, bàsicament. És molt poc esperançador que posin les institucions a sota els mitjans de comunicació. Llavors, les eines, o sigui, les decisions també s'han de prendre a través d'uns partits polítics, però que acabaran sent determinats pels mitjans de comunicació. I, bueno, la resta us ho deixo posar. És un marc. La universitat és una eina també de creació d'idees, de potenciar els arguments. I l'ONG pot servir doncs, per defensa de drets, d'interessos, també. Però clar, no sé si posar-ho a vegades amb empreses o a vegades amb societat civil. En principi hauria d'haver més que l'altre. Jo, ONG, cooperatives i sindicats, fins i tot ho posaria junts, perquè són actors que tant poden ajudar-nos com tant a vegades poden no fer-ho. ONG, en teoria no, però, bueno. Bé, jo m'aparto i ja m'aparto. Jo no dic institucions, potser posaria el triangle aquest d'empresa, societat civil i institucions, no? El triangle aquest de la societat, és a dir, família, institució i empresa. No? Aquí hi ha una guerra i nosaltres, en el fons, la institució és l'instrument que legisla, no? Que ordena, en teoria. Les empreses ordenen més, però en teoria hauria de ser aquesta. Jo, si vosaltres... Però perquè tenen més poder. Mitjans de comunicació, de fet, l'hauria de fer molt més gran. L'institució li canvia l'exèrcit i l'església, per dir-ho. Per això dic que hauríem de posar poder executiu, potser, no en institucions. És institucions legislatives. Legislatives amb poder, vull dir, com es diu, amb competències per legislar, perquè l'església de facto... Tothom està d'acord? Tothom s'hi sent còmode, més que tothom. Totes ens sentim còmodes amb la distribució. I els partits polítics més a prop de les institucions? Sí, també. La idea és que això, segons el criteri que un utilitzi, això es pot transformar de moltes maneres. La idea és només tenir clar, per mi, una mica aquesta branca. No? La societat civil s'organitza en moviments socials, organitzacions de base, d'acord? I ONGs. Sí, el que passa és que les ONGs també tenen una pota en, a vegades, perquè hi ha ONGs confessionals, i en fundació, no? Tenen una pota a vegades en el blanquer, no? Llavors, l'hem de tenir en compte. Jo, sindicats, jo posaria per aquí, també s'organitzen sindicats, la societat civil, però el sindicat es pot posar tant aquí, però està més relacionat amb l'empresarial, però a un nivell més de ciutat. I cooperatives també. El que funciona seria, però quin hauria de ser l'objectiu dels sindicats? Les universitats, jo les seré aquí. I els mitjans de comunicació, per mi, estarien al mig de tot. I els partits polítics també, els altres bancaris que tenen. I els partits polítics són així. Però, si ens hi sentim còmodes, l'exercici era analitzar els actors per veure precisament les variabilitats i per veure
que els hem de tenir en compte, però veure que tots incideixen d'alguna manera. Que nosaltres, que som una comissió promotora d'un projecte, hem de tenir en compte tot això. Sí, un cop hem fet l'anàlisi de tots, un cop tenim una mica clar, ara parlàvem a fora d'això, no? Que quan jo penso en el meu projecte de ciència política, no? amb el que l'organització tracta, de sobte els actors agafen nom, no? Aleshores les empreses ja no són relatives, sinó que és aquella empresa que sabem identificar-la com a negatiu o positiu. Jo què sé, en el cas energètic, doncs no, doncs ja sabem que hi ha Endesa, el que sigui com a empresa, però sabem que juguen contra els nostres interessos, sabem que hi ha cooperatives que juguen a favor dels nostres interessos, com som energia, sabem que a quines universitats podem anar i no podem anar, no? Vull dir que això, quan es concretitza a una problemàtica, es facilita. I és interessant fer-ho perquè aleshores sabem quins mitjans de comunicació treuen una cosa o treuen una altra, tot i que no és... No té per què, no? Jo me'n recordo quan vam fer l'estudi aquell de pobresa energètica i gènere ens va treure la raó, que, bueno, en principi penses que no passarà, però passa. Doncs si et diuen el que tu dius i et treuen, doncs és més gent a la que arribes, no? Al final la sensibilització és important. Quina és la idea de com diagnosticar un procés d'incidència política basat en el gènere i en drets humans? Doncs la idea és, primer, trobar quin dret s'està vulnerant, no? Fer-ho des d'una perspectiva de drets que es vulneren. Per què? Perquè, com veurem després, els drets també tenen tot un marc legal de protecció que també ens pot ajudar en el procés d'incidència. No? Per tant, hem d'identificar quin dret s'està vulnerant i quin dret s'està vulnerant. No? També hi ha el dret dels pobres al medi ambient sa, hi ha un dret hi ha tota la Convenció de Drets de les Dones, no? Per veure quin dret s'està vulnerant i en específic quin dret de les dones estem vulnerant. És important que aquest sigui el punt de partida del nostre anàlisi, de l'anàlisi més teòric de la problemàtica, no? De dir, s'està vulnerant aquest dret. En el cas, per exemple, de l'usurpació de terres de les comunitats indígenes, s'està vulnerant, no?, convencions senceres, no? És molt important identificar-les, perquè aquestes mateixes convencions i drets que es vulneren tenen mecanismes de protecció. I aquests mecanismes de protecció són instruments legals als que podem fer referència. Per tant, identifiquem en tots aquests actors que tenim quins d'aquests actors són titulars de drets, no? Per tant, són... la perspectiva de drets és positiva també perquè hi ha un canvi en la consideració de l'afectat, no? L'afectada no és un subjecte passiu que rep una qüestió, sinó que és un subjecte de dret. És diferent ser un subjecte de dret que ser un subjecte passiu, no? Aleshores, per això la perspectiva de drets és molt més interessant de cara a la comunitat afectada. Els titulars de drets són la comunitat afectada i és en general la societat civil. Els titulars d'obligacions els podríem identificar com a les institucions, no? Els estats són sobretot es veu molt en drets de segona generació, les institucions i els estats són els que estan obligats a fer una legislació que garanteixi la dignitat de totes les persones. Ai, els titulars de responsabilitats i els titulars d'obligacions, d'acord? Els titulars d'obligacions, si és l'Estat, i els titulars de responsabilitat, doncs són aquelles persones que causen el conflicte, no? Les empreses, en el nostre cas, per exemple, no? O sigui, les empreses i tots aquells actors que estan en connivència amb les empreses, d'acord? Són responsables de la situació, hi ha uns receptors de la situació, que són els titulars de drets, i hi ha uns legisladors, que són els titulars d'obligacions. I és important identificar-los. Legisladors i també qui fa valer el dret, és a dir, poder... Bueno, el titular d'obligacions, exacte. Sí, és qui fa valer el legislatiu i l'executiu, en realitat també, vull dir, és qui executa, o sigui, qui legisla, però també qui executa. O sigui, en realitat és el govern, són els estats els titulars d'obligacions. Sí, el legislatiu. Sí. Aleshores, després, hem de fer una anàlisi diferenciada de la situació per homes i per dones, sí? Però des del principi de considerar el procés. Per què? Perquè sobretot en temes ambientals, que ja ho havia apuntat una mica ell i que és important parlar-ne, en temes ambientals es vulneren, i que també ho ha dit la Marta Conde abans, en temes ambientals la vulneració del dret de les dones és molt evident, d'acord? I la vulneració... quan moltes vegades en aquestes afectacions les dones són les més vulnerades, les, i són les que rebran
d'una manera més violenta moltes vegades les conseqüències. Per tant, identificar la situació també des de quins mecanismes o espais podem donar durant el procés d'incidència per homes i per dones, si els interessos dels dos gèneres estan satisfets, si el procés d'incidència vetlla per una millor situació tant per homes com per dones, és important fer aquesta anàlisi diferenciada. D'acord? A partir d'aquesta anàlisi prèvia, més el treball que haurem fet amb els actors, podem definir els objectius, l'objectiu del nostre procés, no? Perquè és important que tinguem un objectiu més o menys determinat, no? O sigui, una campanya per la remunicipalització de l'aigua, una campanya per la remunicipalització de l'energia, o una campanya per parar l'acumulació de runam que s'analitza a les aigües, una campanya per aturar un trasbassament, no? Hem de tenir un objectiu, perquè si no el procés d'incidència és com el primer que ens demanaran és vosaltres què voleu, no? Per tant, hem de ser molt clares en què volem i ha de ser un objectiu compartit per tothom que estigui en el procés. Perdona, puc fer un comentari? A veure, has parlat dels titulars de responsabilitats, dels titulars d'obligacions. Jo estic pensant, per exemple, en el tema del canvi climàtic, és una cosa molt global i molt general, no? Que no estan parlant d'accions contra una cosa concreta, no local, o sigui. Hi ha un moment en què les coses es barregen, no? Per exemple, titulars de responsabilitats deien que tots són empresa, per exemple, no? És el que està governant el dret, no? I, però per exemple, ara se m'acord, per posar un exemple que aquests dies hi penso, amb la qüestió de legislatiu espanyol, el govern espanyol que decideix una llei per evitar que les empreses energètiques que vulguin tancar una central de carbó ho puguin fer. No? En aquest cas, o sigui, el que està passant ara, no? No sé quina llei, però em sembla que vol tancar dues centrals que van al carbó i llavors a l'Estat no interessa i llavors decideix que farà una llei per evitar això, que una empresa que vulgui tancar una central de carbó la pugui tancar. En aquest cas, el que és el responsable de l'obligació alhora és el responsable de la responsabilitat. Clar, el tema aquest està com a objectiu, com a qui has d'interpel·lar per cada cosa. L'Estat pot estar amb el titular de responsabilitats en casos com aquest, també en el tema elèctric, per exemple, amb la connivència que hi ha entre l'Estat i les elèctriques, les grans elèctriques, el territori espanyol, l'Estat actua moltes vegades de responsabilitat també. El que passa és que segur que ha d'actuar com a obligació, o sigui, sí, clar, que és el que fa la llei. Sí, perquè és que té el poder de modificar aquesta legislació. Sí, però alhora, ho dic perquè això no tenia imaginat i vaig una mica més enllà, eh? O sigui, de vegades jo em plantejo, sí, en les qüestions de canvi climàtic, que el que estem veient els ciutadans és que els governs ens fallen, en el sentit de que nosaltres pensem que els governs haurien d'anar aplicant coses molt més dràstiques, perquè si no estem fent tard i veiem doncs, què va passant o el que sigui, no? Les convencions internacionals o aquestes lleis que van sortir i ens fallen. Això ja és com dir, bueno, doncs potser el que hauríem de fer és demanar directament responsabilitat, no?, als governs, no sé, als espanyols o als europeus o als mundials, perquè ens estan portant a nosaltres a la ruïna, ciutadans, en el sentit que estan actuant contra els nostres drets, el dret de viure, el dret del que sigui, de l'aigua, el dret del que sigui, no?, com a conseqüència. Hi ha un mecanisme de la incidència política per interpel·lar el govern d'aquesta manera. Si tens una mica, si m'esperes una estona quan t'agraden els mecanismes, perquè les accions directes no violentes, per exemple, moltes vegades els caràcters, els escàrnies, altres desobediències, són els que serveixen per posar en joc opinió pública, govern, nosaltres. No? Quan el govern també l'has d'interpel·lar, no? Quan li has de demanar a qui legisla, que legisli millor, el que has de fer és utilitzar l'opinió pública com a canvi, perquè el lobby empresarial el tindràs, vull dir, no? En això el canvi climàtic és molt clar, el lobby empresarial és el que és. Per tant, el que has de fer és que l'opinió pública pressioni el govern, però ho veurem després. Clar, això és com totes les classificacions, jo penso que són
molt limitades. Per exemple, hi ha algú que s'escapa, no? Són com idees orientatives de com fer les coses, però sempre hi ha exemples que s'escapen de les classificacions. Però al final redueixen la realitat, no? Hem d'intentar posar-ho tot en pots diferents, però és una idea del canvi dels passos a seguir. Després, no sé si algú està familiaritzat amb temes de formulació, bueno, sé que sí, perquè no hi ha res, ho dic parlant amb... Hi ha qui està familiaritzat amb temes de formulacions, quan et demanen, no? Quan hi ha una qüestió que és impepinable, que és quan un procés d'incidència política costa diners, és una cosa, no? Vull dir, més o menys, però segons com em costa, per tant, també, sobretot les organitzacions de base, les associacions, han de tenir els mecanismes per poder-se finançar per dur a terme aquest procés, no? Aquesta manera d'explicar-ho també és la manera en què es presenta a un finançador, no? La manera en com es redacta un projecte. Dic perquè els qui estigueu familiaritzats ho veureu, però és així. Val, un cop jo he definit el meu objectiu, després doncs, hem de definir l'estratègia. Hi ha diferents estratègies, no? Dintre d'un procés d'incidència política. Això és important perquè no podem fer una sola cosa. No? I si jo vull convèncer tal, doncs farem això. No. O sigui, hem analitzat l'escenari i per tant hem de dividir-nos o hem d'organitzar-nos per fer diferents coses, no? Si tenim capacitat, que no sempre en tenim, però si tenim capacitat hem de fer l'òbvia operació política, és una estratègia que tindrà les seves activitats, no? Hem de pensar en accions públiques de mobilització, hem de pensar en el treball mediàtic, hem de pensar en la nostra formació, perquè a qualsevol de nosaltres li poden preguntar un dia alguna cosa i no pot quedar-se sense, ah, no ho sé, és que això ho portava l'altre, no? És com hem de formar-nos, hem de saber de què estem parlant, no podem equivocar-nos. Lamentablement, qui genera el procés d'incidència és qui més està jutjat. Això passa en moltes coses, però també passa en els processos d'incidència, d'acord? Per tant, si una empresa s'equivoca, s'equivoca, però si algú que està denunciant una empresa s'equivoca, bueno, perd tota la credibilitat. Aleshores, ens hem de formar, això és molt important. D'acord? Hem d'investigar, que aquí és on anava, va molt lligada a la formació i investigació, no? Ens hem de dotar d'insums per formar-nos i hem d'utilitzar els mecanismes de garantia que ja tenim a la nostra disposició. Sí, ara agafarem cada cosa una mica per separat per explicar-les. He volat alguns vídeos d'exemples de campanyes que s'han fet a Catalunya per il·lustrar una mica. Sí, sí, pots passar, sisplau. Veureu que la majoria de coses o campanyes és això, no? Són afins al que jo he fet perquè era el material que jo coneixia. Una idea, no? Que això ho fan Gent Sense Fronteres, però que he vist que ho feien moltes campanyes, sobre... és important el nostre missatge, no? Que la gent que vulgui saber, perquè jo m'hi he trobat de buscar a la plataforma no sé què volen, no? Aleshores busques per internet, comença a aparèixer bloc de notícies, i que me n'he d'anar a la primera notícia per saber què defenseu, no? He de trobar, no? L'ideari, què volen? En 10 punts, en 15 punts, m'és igual, què defenseu, no? Aquí us he posat el link de l'ideari de la campanya d'aigua, no? Que en gran és per la remunicipalització d'aigua, però després defensa un ús sostenible de l'aigua, té component mediambiental, té component econòmic, té component social. Per tant, és una campanya que quan tu vols anar i dir que aquesta gent què vol, doncs et trobes un ideari, un manifest, un ideari, una circular, el que sigui, no? Un lloc on estiguin recollits. Això també serveix molt per quan entra gent nova a l'organització, no? Què és el primer que li donen fer l'ideari? Això és el que defensem. Així si t'enganxen fora, almenys saps que això és el que defensem, no? I això ha d'estar consensuat, tothom s'ha d'anar com revisant. Això és un gran problema, però s'ha d'anar revisant, no? Perquè això és difícil revisar-ho, perquè és un pal, però s'ha d'anar revisant, reactualitzant, i hem de tenir aquest ideari que en el fons és el que uneix, no? I això, bueno, ara ho veurem. Aquest ideari, no? O sigui, és comunicació interna, però també és comunicació externa, sí? La comunicació interna sempre ens oblidem i és molt important, no? Perquè és el que ens fa realment després gestionar-nos les accions. Hem d'estar molt atentes a les idees que donem, no podem mentir, o sigui, l'ideari sí que ha d'estar tot supercontrastat i basat, no podem mentir, no podem donar dades que no siguin, no podem induir a una idea sense demostrar-la, no? Pot ser que... No, pot ser no, és o no és, no? Almenys a l'ideari. Després tindrem moltes oportunitats per
per fer altres tipus de comunicació. Però l'idea està basada en la investigació i sempre no, hi ha això d'aquesta gran discussió dels moviments socials entre el reformisme i la transformació, no? Entre, no? Entre si canviem des de dintre, hi ha recolzament, o si ens oposem i aleshores demanem un canvi de paradigma, no? Si jo amb el paradigma que hi ha arreglant certes coses estic bé, o si jo el que m'oposo frontalment i demano això de quedar molt clar en l'ideari, no? Quin és el nostre objectiu, què volem? Quines mesures concretes estem demanant? Sí. Les eines que tenim per l'incidència política, i aquí l'ideari és molt important, el treball en xarxa, d'acord? Hi ha xarxes superdiferents entre elles, que tenen motius diferents, hi ha xarxes que només s'uneixen per una sola campanya, hi ha xarxes que s'uneixen per una incidència real, per exemple, la incidència que s'ha fet a Catalunya en temes de la cooperació, doncs, si no existís la FEDE, hauria sigut diferent, no? Perquè et dona molta més força. Però què passa també? Que la FEDE la conforma amb organitzacions molt diferents i que no sempre estem d'acord amb tot. Aleshores, no? Per exemple, en tot el tema sense anar més lluny del procés, doncs tenim els nostres més i els nostres menys entre organitzacions, no? Perquè n'hi ha qui pensem, n'hi ha qui pensem, n'hi ha que ens posicionem, n'hi ha que no ens posicionem, no? I aleshores això, quan fas treball en xarxa, ja has de sortir a comunicar en reactiu, no? En reacció a coses que passen, el treball en xarxa pot ser un problema, no? Perquè, bueno, t'has de posar d'acord. Però el treball en xarxa normalment és un gran valor per la incidència, perquè, clar, no és el mateix. No és el mateix una organització que moltes organitzacions que representen a molts territoris que estan demanant alguna cosa. Aquí també, com deies tu abans, Carol, és molt important l'escala del conflicte. No? En un conflicte local segurament no caldrà, però en un conflicte regional, doncs, no? Si vosaltres voleu lluitar per la remunicipalització de l'energia, doncs millor en xarxa, no? Que ja és així. Però si es vol lluitar doncs, per un cas concret d'un vessament en una comunitat, doncs aleshores a vegades no, és una lluita a nivell local. Però per demandes així més globals, el treball en xarxa és molt important. I precisament perquè pel treball en xarxa l'ideari és molt útil. No? Si tu tens Aigua és Vida, per exemple, que hi ha molta gent d'Aigua és Vida, el tenir un ideari és molt útil, perquè aleshores tothom hi pot recórrer en el moment i és aquell consens al que hem arribat totes les que formem part d'aquestes organitzacions i això és important perquè en això estem d'acord. Per tant, a partir d'aquí podem construir i podem treballar. Una altra eina és el lobby, el regulat i el no regulat. Jo no sóc una experta en lobby ni molt menys. L'he vist perquè he vist no, gent d'organitzacions. Jo no vinc d'organitzacions amb un estatus suficient com per poder parlar de lobby directe. No? O sigui, per tant, ser el que he estudiat del lobby, existeixen espais de lobby regulat, no? Existeixen lobistes que cobren el seu sou com a lobistes, i que per tant, és dir, tu convences mal d'això i aleshores tens la teva, no? Són gent. I, bueno, els influencers de la Comunitat Econòmica Europea, no? Els lobistes, aleshores, existeix aquest espai que és, existeix el lobby regulat, que també el coneixem com a consells assessors, no? El govern té consells assessors en totes les temàtiques, ficar-se dintre d'un consell assessor doncs vol dir poder influir en aquelles decisions. No? Què passa? Qui hi ha dintre dels consells assessors? Per les empreses. No? Aleshores, això és un lobby directe. I després hi ha el lobby no regulat, que és el pastilleo, no? D'alguna manera. És el lobby no regulat. No es recomana, no? Quan un està fent un procés d'incidència, tendir al lobby no regulat, no? Perquè precisament perquè nosaltres estem defensant una cosa justa, hem de mantenir un nivell de transparència fabulós i fantàstic, aleshores el lobby no regulat no es recomana. Però sí, accedir, quan es té coneixement suficient, espais com consells d'assessor, com taules de no? També des dels ajuntaments, des de la Generalitat es convoquen a taules de treball, de coses, això es reconegui o no explícitament, també són espais de lobby, perquè són espais on tothom s'hi troba i explica la seva feina i dona la seva visió. Per tant, poder accedir a aquest tipus de taules de gestió o de taules de mediació de conflictes que convoca les institucions és una manera de fer lobby. I és una manera de fer lobby que demanda formació. No? Vull dir que al final és que tot reverteix una mica en el mateix, d'acord?
Jo ho he dividit entre dos tipus de canals. Els canals establerts, que són els canals que les pròpies institucions ens posen perquè hi hagi incidència, i els canals generats, que són els canals que la societat civil s'ha inventat per fer incidència. D'acord? Són una sèrie simpàtics els segons, però els canals establerts són útils també. D'acord? O sigui, el primer són les accions judicials. I l'exemple que us poso és la plataforma Prousal, que és tot el tema de l'hipercotatge, en què va aconseguir que el Tribunal Suprem, tant en català com en espanyol, li donés la raó. El que passa és que després han canviat la legislació de Runam a la comarca i aleshores a la cosa estan veremos. Però com a acció judicial ha tingut èxit, d'acord? Us he posat Sí, si vols una mica per contextualitzar. Jo sé que les que veuen el vol i tal coneixeu la lluita, però una mica per contextualitzar-la. Però és una figura que posen a disposició, vull dir, hi és, i jo crec que val la pena
aprofitar-la, no? O sigui, hi ha països que funcionen molt millor, el síndic de greuges que aquí, o que té més poder recomanatiu, que la seva figura és molt més respectada. Ja els mecanismes de protecció dels drets humans s'ha d'anar molt en compte, només pots escollir una via, per exemple, nosaltres quan hem fet la vulneració de drets, no? Hem dit tal acció vulnera tal dret, de tal convenció, tal dret, de, no? I tens la teva llisteta de drets, aleshores tens els teus mecanismes de protecció, però tu no pots denunciar el mateix en dos mecanismes diferents, per tant has d'apostar una i has d'apostar bé. Són coses molt llargues, jo denuncio ara i potser d'aquí un any algú resol alguna cosa, vull dir, no? És un procediment que té molta força al resultat, o pot tenir força al resultat, però que és llarg i que és això, no? Vull dir, pots fer-ho una vegada amb un mecanisme, per tant, no pots denunciar el mateix a dos llocs diferents, per tant, has d'anar en compte. Quan el mecanisme, ara et refereixes a quin baix o... Clar, no, hi ha diferents institucions, sobretot a nivell europeu, doncs, que protegeixen i garanteixen els drets humans, els dos pots fer una denúncia, doncs, depèn de la institució, té la seva via de la vulneració d'aquell dret, perquè passa és que no pots, el mateix fet, generalment, no et deixen denunciar-ho per vies diferents. Llavors, hi vaig pel tractat, no sé què, ho vaig per la vulneració del tractat, això vulnera tal tractat, tot el tema de postres, per exemple, es va utilitzar molt el tema de vulneració de tractats. I si són vulneracions diferents, el que siguin part de la mateixa campanya? Jo penso que aquí s'hauria d'anar-les. Jo sé que no pots denunciar el mateix, la mateixa vulneració a llocs diferents. Sí que, si, pots, si són drets diferents, entenc que sí. Entenc que sí. Hi ha els mecanismes de dret parlamentari, que són els que posa a disposició el govern, que són el dret a petició, que és una cosa claríssima que existeix des del segle XVI, no? Perquè és una cosa molt curiosa, el dret a petició. Perquè tu tens dret a fer una petició tant com a persona física, com a associació, com el que sigui el govern, no? Una queixa, però que és una queixa que abans s'havia esgotat altres canals possibles que tinguis i quan els has esgotat doncs pots fer aquest dret de petició al govern. Quins canals són? Doncs has anat al defensor del poble, has anat a l'Ajuntament, has anat a... No? O sigui, quan tu has fet tot el recorregut local i tot l'altre recorregut, has anat això, al defensor del poble, has interposat una queixa als ens locals i no has pogut, doncs si la teva queixa segueix vigent, pots interpel·lar el govern mitjançant el dret a petició, que existeix un formulari i tot, molt arcaic, el dret a petició expone, pide, facilita, vull dir, és curiós de veure. I en certs casos s'han fet drets de petició, el que passa és que és això, només està... No és... De fet, Òmnium, no, l'ANC, es va plantejar el 2014 utilitzar el dret de petició per demanar el referèndum. I aleshores una de les estratègies de l'ANC, no, vull dir, perquè és una de les vegades que s'ha utilitzat, era utilitzar el dret de petició. Vull dir que és una cosa que és arcaic, vull dir que sí que hi és i que hi ha gent que l'utilitza. I després tenim la iniciativa legislativa popular, no? Que potser és com a vegades el somni de totes les organitzacions que fan un procés d'incidència política i que volen fer un canvi de legislació, no? Arribar a una ILP, doncs és un camí llarg perquè s'han de recollir moltes signatures, perquè després hi ha el debat al Parlament, perquè s'ha d'aprovar al Parlament, vull dir... Sí, va ser una vegada més molt bé. De la mateixa manera que la ILP de l'Aliança contra la Pobresa Energètica va sortir de la PA, però van ser PA, Observatori d'ESC i Aliança contra la Pobresa Energètica i es va aprovar la ILP el juliol del 2015, que va ser meravellós i va ser realment una sensació d'un esforç brutal i d'una autoconfiança brutal, o sigui, va ser un moment molt àngel de la campanya, de dir, ei, doncs som el que sembrem, també va proposar una ILP el 2008 o 2009 per prohibir l'ús de transgènics, de cultius transgènics a Catalunya, i en canvi aquesta no va sortir, vull dir, va passar tot el procés, va fer totes les firmes, va passar l'edat parlamentari, però no va sortir en la votació, va sortir desestimada. Vull dir, molt poques ILPs surten, cosa que tant valora la dificultat de l'eina, com valora la feina de totes aquelles ILPs, no? Renda garantida, habitatge i pobresa energètica que han sortit.
I després hi havia la vaga, que la vaga també és un dret un canal generat, perquè és un dret, un canal generat, un canal d'estar dret, perquè la vaga és un dret legal que tenim els treballadors. Sí? I després hi ha l'altra banda, que són els canals generats. I els canals generats són els que nosaltres ens hem inventat doncs, per fer incidència política. No? D'una banda tenim les campanyes de sensibilització, i aquí entra el que estan fent una mica al taller de dalt, imagino, i a part tota l'altra creativitat, o sigui, l'objectiu de la campanya de sensibilització és la societat civil, no? És canviar el discurs per la societat civil, bueno, és interpel·lar la gent, interpel·lar-la al carrer, interpel·lar-la quan mira la tele, interpel·lar-la quan llegeix, sí? Aquí us he posat un vídeo petitó. Ara provem-lo. Aquest em fa gràcia. Per veure que ens intentem reinventar. Que és un espectacle de circ. Escletxes o tres escletxes dels mitjans de comunicació com de recomanació
que no sé si ho tenen aquí, com de recomanació de com ficar-nos com a campanyes d'incidència a dintre dels mitjans de comunicació, com aprofitar el moment de conjuntura, aprofitar quins mitjans, però si ho busqueu ho trobarem, no ho tinc aquí, hi ha com tres estratègies, diu estratègies per entrar en els mitjans de comunicació, no ho poso així, és interessant de llegir. D'acord? I dintre després dels canals generats hi ha els que moltes vegades són els que donen més adrenalina a les campanyes d'incidència política i que moltes vegades són útils en això que comentava la Neus, sí? Que és el tema de què passa quan l'Estat és qui està en connivència amb els poders econòmics matxacant-nos, l'he d'interpel·lar, no? Són canals, les accions directes no violentes, el que busquen és, no?, posar l'Estat contra les cordes, no?, interpel·lar-lo davant l'opinió pública, fer-lo passar vergonya d'alguna manera, no? Aleshores, això, hi ha diferents maneres, s'utilitzen no només contra l'Estat, també, per exemple, els escarnis o els escratxes s'utilitzen aquí no tant, moltíssim a Amèrica Llatina, moltíssim. Jo a Buenos Aires em vaig cansar de veure cases de persones que havien estat relacionades amb la dictadura, que ho tenien escrit a fora de casa, que estaven pendents de judici o que s'havien escapat del judici, no?, de dir aquesta persona va ser responsable, no? El tema dels escarnis és delicat. Em sembla que també es va fer una paella a casa del pati de casa de l'Isidre Feiner i va haver-hi allà tot un tema de, no? És complicat perquè entrem en tota aquesta política de assenyalem o no assenyalem, no?, de les persones o els fets. Aleshores, un escarni ha d'anar molt orientat cap al que se li vol dir a aquella persona, ha de tenir unes bases molt clares de què vol aconseguir l'organització amb aquest escarni, sí? Perquè no podem entrar en el joc d'assenyalar lo personal, sinó d'assenyalar políticament el que en la nostra campanya d'incidència, no, aquella persona està anant en contra. Aquí hi ha una frase de Martin Luther King que explica una mica què és, no?, que precisament això, l'acció directa no violenta el que busca és crear una tensió. Si nosaltres anem, si l'Arte va cada dia a Endesa, truca, no sé què, mil camins, no pot, al final ens presentem 100, omples Endesa i lo van a fer, i lo fan. Aleshores, al final és una acció que té les seves retorn i és una acció que busca això, no?, crear incomoditat. Si no ens escolten, els incomodarem. Aquí us he posat un exemple d'aquest vídeo, si que et demanaré que posis, perquè tenim un protagonista, que és el vídeo de dalt, que és l'escarni que es va fer a Gas Natural, que és un escarni que va sortir molt als mitjans, que van agafar-lo pel Telenotícies migdia i el Telenotícies vespre, i que, bueno, i que surt el Jordi. Això era, si vols explicar-ho tu, Jordi, exactament. Era un seminari que feia Gas Natural sobre eficiència energètica i pobresa energètica. Llavors, si podia ser portat a l'Ajuntament i hi havia un apartat que parlava una dona de Bretanya sobre pobresa energètica, que era com al final. Llavors es pretenia a la presentació que Gas Natural digués que volia, que feia com mecanismes per combatre la pobresa energètica, llavors sortir, estaven com infiltrades i llavors dir-li tot el que no fa per combatre la pobresa de la gent, sinó al contrari, tot el que fa per potenciar la gent. I no sortia de marit. Thank you.
sabia que jo sabia que avui seria Jordi. Si d'acció no violenta, un escarni no, que es va fer, és realment, jo me'n recopiria, la PA també n'ha fet alguns, jo, és una cosa que també necessita molta valentia de fer, moltíssima, no? Jo crec que una reflexió final, això és una imatge d'una ocupació també que va fer l'Aliança, una reflexió potser final és que els processos d'incidència política són molt, molt consumidors d'energia, o fins a que parlem d'energia, molt. Molt, no són sostenibles energèticament perquè molts surten malament i exigeixen molts esforços, exigeixen a les 8 del matí estem a les oficines i no sé què, i després sortim a premsa i després intentem una altra estratègia, no? La garantia de l'èxit és que tots els canals possibles els cobrim. Aquí hi ha uns aspectes claus, si us passen la presentació, jo penso que és una mica un resum que potser no caldria, perquè prefereixo anar, si vols, Josep, sisplau, a la següent, perquè aquí m'agradaria omplir-la entre tots, no?, de quines són aquestes limitacions. Jo proposo una que és molt important ara al territori espanyol, que és la llei Mordassa, no?, el fet de no poder gravar Guàrdia Civil, el fet de no poder denunciar certes coses, el fet de que es puguin considerar les reunions o els tuits o el que sigui, no?, com denunciables, doncs això limita moltíssim moltes coses dels processos d'incidència. Vull dir, el que deia abans, al principi de tot, que perquè la incidència política tingui èxit i ha d'haver una apertura democràtica, la llei Mordassa és una regressió en l'apertura democràtica, no? Per tant, és una limitació que tenim avui en dia. Aleshores, no sé, m'agradaria aquests últims 10 minuts, si voleu, les limitacions que vosaltres percebeu, o preguntes, o sigui, per part meva ja em callo. No, els mitjans de comunicació també moltes vegades intenten silenciar. Són una limitació també, però també són una força. O sigui, els mitjans d'aplicació són alhora oportunitat i alhora limitació. La globalització seria una limitació al fet que les estructures de poder cada vegada siguin més allunyades? Jo penso que sí, penso que... I la Unió Europea seria una limit. És que també pot ser una cosa bona quan una llei europea és millor que una local, no? O sigui, és que... Clar, però per un procés d'incidència política, jo penso que com més la localització ajuda molt. La difuminació de les estructures de poder no, és una limitació. Si tu no saps a qui, què, clarament, és molt difícil. Has de tenir molt clar a qui has d'interpel·lar. I com més lluny sigui el que tu interpel·les, més difícil és. Amb el que comentaves tu, ja ho has dit, però és una limitació xalegant. Has de mantenir el discurs i com la veritat i ser com molt curós amb tot el missatge, sempre, en tot moment, estàs constantment mirat amb lupa i que no t'equivoquis i això a totes les esferes és molt cansat. Jo deia que l'altre estava cansat. Bueno, perquè sents que no s'està jutjant, perquè és que això... Tornem-hi, i ara jo sempre vull vendre el meu llibre, però tornem-hi una contraposició amb el tema heteropatriarcal i el feminisme. O sigui, quan tu condueixes un procés d'incidència política, moltes vegades et sents jutjada tu com a organització, o sigui, nosaltres, els afectats de pobresa energètica, a vegades tens la sensació que jutgen a les afectades perquè consumeixen, en lloc de jutjar l'empresa perquè n'abusa, no? Sents moltes vegades més jutjada l'organització del procés, per això, perquè se li exigeix el turisme, el demostrar el per què ha de sortir bé, ha de ser, no?, el tema de la municipalització és una bogeria, no?, o sigui, ha de sortir bé, ha de ser rentable, ha de ser... Coi, amb els problemes que hi ha amb la privada, amb dos no els passes, no?, doncs no, ha de ser perfecte, no?, aleshores et sents més jutjada a vegades, per tant, jo penso també que és una limitació. Això i l'econòmica, mai ningú ho diu perquè és molt prosaic, però l'econòmica és una limitació, perquè fer coses... moltes vegades té un cost. I si vas a processos judicials, un cost per a l'edat. Sota allò que dèiem que ningú defensa una cosa que li puguis posar a perdre la feina. És a dir, que tu ja
pot ser molt ecologista, que si tu la teva feina depèn de fabricar cotxes, és molt difícil que convencis una persona que es dedica a fabricar cotxes que van a fabricar tants cotxes. Bueno, la pots convèncer, però ho seguim. Sí. A les seves ratos lliures. Sí. No, sí, clar. Bueno, perquè hi ha un funcionament de la societat determinat, no? I al final tots hi funcionem. Totes. Tot per mi una limitació important també és el tema de la de formació, no? El tema de saber quin és el millor mecanisme en cada cas, conèixer tot el procés institucional. Vull dir, això són coses que no sabem, dius, hòstia, vull denunciar això on vaig. Si no estàs una mica ficat, costa molt. No, però si no, és que és opac. Sí, llavors amb el tema del MIPCAT ens hi trobem, no sabem on anar a buscar la documentació, no sabem quin ha de denunciar. No, és un tema realment complex i per molt que et vulguis formar i dedicar hores i esforç, és el que deies, no és sostenible. O sigui, acabes dedicant molts esforços en una cosa perquè ells són opacs. No? Llavors és com... Bueno, és, a vegades una mica frustrant, però l'hora per donar un missatge més polític, que sovint ens costa també... o sigui, és una limitació, però que no sabem reconèixer les victòries, sovint, no? Petites victòries que tenim durant el procés, sovint no ens n'adonem, i seguim, i seguim, i seguim, i al final és una cosa que podria retroalimentar molt la lluita, motivar més gent i així, si de tant en tant, doncs, més... Ens autofelicitem una mica més. Sí, o fins i tot fer alguna festeta, no? De dir, sí, mira, doncs hem aconseguit aquest petit pas, doncs va. No sé, crec que és una limitació que ens autoexigim massa, tant amb el tema aquest de no dir cap dada que no sigui correcta i tal i qual, que ells menteixen tot el dia, al final. Sí, sí. Vull dir, seria una mentida, tampoc no ve d'aquí. Però això, ens autoexigim massa i alhora som massa autocrítics. La cosa és tan difícil i la lluita de poder és tan desequilibrada que qualsevol victòria, vull dir, jo sense haver estat tan ficada en el procés, el dia que van aprovar la ILP, jo era una bogeria, vull dir, realment la felicitat era felicitat en el moment de dir, és molt gratificant, o sigui, qualsevol victòria, perquè és un esforç i realment no només una victòria gran com aquesta, però sinó victòries això petites o victòries personals, a dir, almenys a una persona li millora les condicions i a poc a poc i suma i sigue, és molt gratificant per deixar-ho en una cosa, en una qüestió positiva. I a més que són processos, a mi perquè m'agrada, però molt macos, hi ha molta estratègia, no? molt risc de joc, o sigui, molt de dir, no? Doncs hi ha aquestes i aquests, no sé què, jo vull fer, què puc fer, vull dir, hi ha molta creativitat en un procés d'incidència política i molt de sentiment d'aquí, de totes les persones que el duen endavant, que jo crec que és una cosa, és molt maco, almenys, no? Sempre, en totes les organitzacions, doncs hi ha una vivència que realment val la pena. I més... Bueno, aquí a Europa és bastant segur fer-ho, a altres països pots desaparèixer o acabar retirat en un riu o... Una limitació molt gran, i ara per ara la comencem a tenir amb les llibertats, la comencem a tenir, però no hi ha totes les desaparicions que tenim en Espanya últimament, però no la tenim tant, que és, no podem molestar, és el tema de la criminalització de la protesta. La criminalització de la protesta és la gran limitació de la incidència política, perquè és la lluita de poders, perquè el de la Berta Cáceres aquí encara no ha passat, però a Centroamèrica un procés d'incidència política és un risc vital. Si et posen un detectiu, intenta buscar-te... Aquí també et posen detectius, després de Violi. Sí, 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 però vull dir que aquí, que segur que la senyora Campuzano aquesta... La Maria, segur que li ha portat un detectiu a la central, és aquella... Ai, no, no li diguin això, tinc... Ja, no sé, potser que la central ho faria. Sí, jo quería agregar algo, que sé que todos tenemos distintos objetivos, ¿no? Pero yo pienso que la base de todo es el consumidor, ¿no? Y la sociedad civil, ¿no? Entonces ahí tienes también el poder de los medios de comunicación, cómo utilizarlos, y también creo que entra las redes sociales, ¿no? Es muy importante, es como un medio de comunicación que podemos, al que podemos producir y que podemos como que interactuar con el público, ¿no? Sí, las redes sociales son una oportunidad en realidad, sí. También son
també és un risc perquè són menys cuidador que hi ha, és el més agressiu que hi ha i són tremendes, però és una oportunitat de donar veu que abans era més... Vull dir, no és tan elitista en el sentit que... Pues, sí, o és més maleable, no? Com que més dentro de nostra...